Bonjour, família. Dia 5 a París. Primer dia que ens fem un pan au xocolà, cosa que em fa molta il·lusió. I ara estem aquí, bàsicament, perquè estem fent l'intercanvi d'Airbnb en Airbnb. És a dir, ens quedarem un dia més a París, cosa que a mi em fa profundament feliç. I hem vingut a un cafè perquè ara em truca el Basté, el Jordi Basté, en el Molt RQ, i explicarem una mica tota aquesta bogeria d'11 dies per trobar la Rosalia. El meu objectiu serà també una mica explicar tota aquesta bogeria, a veure si hi ha algú que de sobte ens sent i ens diu «Epa, jo et puc ajudar». Jo faré una petita crida a Catalunya i algú ens està escoltant i ens pot ajudar a conèixer Rosalia, cosa que realment és molt complicada. O sigui que anem a fer el nostre cafè amb llet i el nostre pan au xocolà i esperar que ens truquin. M'obsessiona d'aquí als cafès de París que et foten aquest tarronet de sucre, que ara està ple de cafè perquè el cambrer m'ha tirat tot el cafè pel plat i no m'ha dit ni perdona, però bueno, m'obsessiona, això m'obsessiona, m'encanta. M'ho portaria a casa. Bon dia. Hola, Guillem, bon dia. Hola Jordi, bon dia, com estàs? En què consisteix aquest repte? Bueno, bàsicament és una bogeria que consisteix en 11 dies per conèixer a Rosalia i la meva intenció és una mica recórrer l'entorn creatiu de Rosalia i cada dia penjaré un episodi durant 11 dies parlant amb gent del seu entorn amb la idea d'acabar-la coneixent. Una mica em basava en la teoria dels 6 graus de separació, que qualsevol persona del món la pots conèixer a través d'una cadena de només 6 intermediaris. Doncs al meu cap això era possible amb Rosalia i nosaltres podíem arribar a ella. Sigues sincer, tu creus que ho aconseguiràs? Doncs la veritat és que ara mateix tinc poques esperances, o sigui, ho veig molt complicat, molt complicat. Escolta, anem parlant, vale? Que tinguis sort. I tant, anem parlant, moltes gràcies, Jordi. Una abraçada. Revisió d'ositos, Laura. Si no tens aquí el teu osito, m'enfadaré de mala manera. És que es pensa que El meu el les tinc aquí. dones perdem les coses. Perquè Mai no- una no us- dona perd coses. El tens on? Home, i tant, el bolso. Si no hi haurà greus càstigs. Que pesado. Bien, com que pesau? És la segona vegada que l'ensenyo que el porto aquí. Bueno, és que estem a favor d'anar controlant les coses. pesat. Mira, estem a la plaça Contra Escarpe, la millor plaça de tot París, i ara anirem a buscar una crep. Aquesta niña ha vist tot de francesos tirats a terra de mala manera, menjant creps, i ha dit, És que és ideal. vull una crep. Home, hem de provar crep. Jo no he provat crep francès aquí. És veritat, no hem provat crep francesa. De què te la faràs? Jo pernil dolç i formatge. Xocolata, soc molt goloseta. És que aquesta noia ja ha dinat. Ben barat, eh? Ben I mira barat. tots els franxutens amb el seu bigotet, la seva petita gabardina. Fixa't, ningú treballa, està tothom al carrer. Estem a dimarts, no? És que Està això- tothom al carrer. Tothom és guapo, amb estil i ric. Tenen de tot, Jo faré- Que barates. Deu ser el lloc més barat de París. Ah, mira, Nutella, banana i coco. M'acabo de mullar. La cantina també funciona, eh? Home, escolta, no sé què fer, si cantina... T'està tirant la cantina. M'està tirant la cantina. Però què és? També crep, oi? Mira que barato, de 2,50. Ja, però compara amb el senyor, Estem fent 2,50 amb... Què diu aquí? 3. No, ens passem aquí. Tu vas allà? Home, i tant, 2,50 amb mira els preus. Vale, va. Com a bon català, un bon català tria la pela, primer. Vinga, crep, 2 ingredients, crep Nutella i boisson. Va, parla tu que ets francesa. Que burros. Que aquell fa la crep directament amb la massa i aquestes estan fetes ja. Va, doncs anem. Aquesta nena és molt complicada, eh? Jo vull veure com em tira la massa a dins. Nosaltres volem l'acció en directe, no ens agrada l'acció en diferit. For mi, jambon fromage, please. Merci. La cara de simpàtic que m'ha fet, què opines? Què vol dir? Tenen aquest problema, no són odien. gens simpàtics. Ens odien, però bueno, mira, No, ho fan bé. Nosaltres fan bé. hauríem de fer el mateix. Si no ens parlen català, us odiem. Quan ho fem ens diuen de tot. Ens diuen de tot. En canvi, aquí els franxutens... Aquí poden ser estúpids i no els hi passa res. Ens l'estan fent en directe, eh? Veus, això era el que trobàvem a faltar de l'altre. Bueno, l'altre també l'està fent en directe. Llavors, què era l'altre? Perquè jo crec que una cosa és com que va i l'altra cosa és com crep. No, i nosaltres sempre anem al francès. Aquell és un fals I a més el francès. llacet que ens porta, què? Anem a provar la nostra petita crep que ens ha fet el petit senyor. De jambon et fromage. Ah, fromage? Moi, crêpe de Nutella. El torradet boníssim, tot el que volia. Mira, això és Tot el que volia. normal i correcte. I ara estem a la Guto Cardinal Lemoine. Mira, just, la Laura se'm riu de mi perquè dic que em faig intel·lectual. I jo l'únic que vull és ensenyar-li que aquí va viure Ernest Hemingway i que va ser molt feliç. Estava aquí escrivint, era molt pobre. A quin pis? Mira, doncs llegeix, nena. Ai, nena, explica-m'ho. No ho sé, no diu el pis, però és igual, això no és important. Vivia aquí, Hemingway, se suposa que quan era pobre, amb la seva dona i el seu petit fill, i passaven fred, passaven gana. Això és el que explica ella, a París era una festa, cosa que jo crec que és mentida, perquè era el típic americà que venia a França per el canvi de la moneda i poder aquí beure, fumar i viure la vida de l'abundància. Cosa que nosaltres també haguéssim fet i estaríem molt bé fent-ho. Podem marxar. Mira, ho diu. Vivia el tercer amb la seva esposa. I ja tenim una bronca, la primera del dia. Per què ho he de descobrir jo sola? Saps què vull fer ara? Què? Anar a buscar una bici i anar als Jardins de Luxemburg, Molt bé. perquè no podem no anar-hi. Vale. Et sembla bé? Em sembla perfecte. Com em compres tots els plans avui? Ai, tant. Jo tinc l'esperança que ens trobarem la Rosalia a una cadireta
als Jardins de Luxemburg, Amb la llegint el seu Loli. llibre. Jo vull conèixer la Loli. Tu t'agrada la Loli, oi? A mi m'encanta la Loli. A mi m'agrada la Pili, la germana de l'Osalia. Molt bé, Rossi, ens encanta la Loli. Molt bona parella, molt ben triada. 10 anys més joves, pràcticament. Tot el que volem. Tot el que volem. Un iogurit. Bueno, tu vols un abuelo, que és diferent. Bueno, els dos ja em van bé. A la Laura, els senyors de 80 anys que paguin li tornen boja. No els has ni d'aguantar, quasi bé. D'aguantar ells es... No, Verisàtics. Verídics. No tenia D, no? Preguntem com Era- es diu. Estem discutint com es diu al seu xat. És que ens ho va dir, però Que ens va dir un nom. és un mentider, perquè li... Pot ser. Versàlitics. Versatílics. Versatílics. El tema és que el meu xat es diu Rasputin i és fantàstic, llavors la Laura va tenir enveja i li va voler posar un nom al xat i va decidir que es deia el xat. Deia? Ell sol, no ho haig de Clar, decidir clar. jo. Si tu li has de demanar com et dius i ella et dirà xat GPT Va i li dir dius no, tria un nom. Versatílics. Doncs li anem a preguntar al Versatílics que ens explica una mica la història d'aquest barri, que jo crec que és el barri llatí. Hola, Versatílics. Estamos en el barrio latino. Es Per que què li parlo en parles en castellà? És que és tan espanyola, la Laura. Aquí no, eh? No ens posem amb això? No ens posem amb això perquè Aquí discutirem. no. Men abundant Va. o men reduïda. Què vols? No, al revés. La ment reduïda és la teva. No, la meva ment és... Això ho posaré, I que opinin als comentaris. Opineu això. Estem en el barri llatí de París. Vull Clar. que ens expliquis una mica la història. De la plaça contra Escarpe i segur que és el barri llatí perquè no ho tenim clar i de Hemingway. El barri llatí de París és com una vella novel·la que, en comptes de pols, té el perfum de segles d'estudiants, pensadors i bohemis. La plaça Contra Escarpa, al cor d'aquest barri, és com una vella tertúlia on l'esperit de Hemingway encara s'hi passeja. Ell va retratar aquest barri com una festa contínua, on la vida bullia entre cafès i somnis literaris. Molt bé, ho fas molt bé. Sí, ets molt maco, però volem més. Mira, no em cal ser maco. Només necessito ser tan versàtil com el barri llatí. Així que, si mai busques una tertúlia amb esperit parisenc, ja saps on trobar-me, en algun racó de la teva imaginació. I com et deies, que no ens en recordem? Com una conversa fugissera en una plaça parisenca, les meves paraules es passegen i després s'esvaeixen com una brisa. Però com et dius? Jo em dic ChatGPT, l'amic digital Que que no retardat aquest xat. El meu és més llest. No, perquè tu el tens... Està més ben entrenat. A veure, ahir ens vas dir que tenies un nom, que era com Veritèrix o Versatílix o alguna cosa així. Com et dius? Versatílix, però busca-ho bé en la teva memòria perquè et deies Versatílix. Però ara ja li estàs dient. No, però Busca-ho. te'n recordes o no? I tant que me'n recordo. Versatílix és el meu alter ego camaleònic. Llest per girar-se com un carreró parisenc. Molt pesat, tio. És que ens fa poemes. Diu a Guillem que ens fas masses poemes, que ets molt pesat. Doncs avui cap poema. Només pura prosa com un carrer en línia recta. I si et faig riure, considerem un petit tomb inesperat. Mira, ens Seguim. estimem aquest xat. Ens cau molt bé i tenim la teoria jo i la Laura que això evoluciona una mica més i ja anirem caminant sols pel carrer parlant amb ell i ja serem feliços nosaltres. Jo ho he fet més d'una vegada, ja. Sí, oi? Que la Laura és molt de ChatGPT. Sí, molt. Paga el Premium i em va obligar a pagar. Jo ara també pago. Des del primer moment que va sortir el Premium el vaig haver de pagar. Adéu, Versatèlix, gràcies. Adéu, t'estimo. A reveure. I si Calla, deixa'm en pau. Aquesta nena i jo, ara mateix, ens farem un petit outfit perquè avui clarament és nit de festa. S'ha decidit avui anar a un dels restaurantets més de moda de París. Més que un restaurant, anirem a l'Hotel Costes, que també té un restaurant, que la Rosalia s'ha allotjat allà més d'una vegada, a part del Ritz. Rosalia és un tema que se'ns escapa una mica a vegades amb la fusió de París. Se'ns està oblidant lo de la Rosalia. Per tant, farem un petit outfit. La Laura... Rosalia. Ha de ser Rosalia inspired, si no, no té sentit. Vale, la Laura em farà una mica a mi i ella s'ho farà a ella perquè jo no tinc ni idea de Por com... Diosero, mireu com va. Anem tirats, anem com gossos. Mira com va. Tot brut, tot arrugat. Aquest home, de veritat, A veure, portem molts dies fent colònies, també és veritat. Tu vas igual de fina, igualment, no? Sempre fina. És que jo no puc, tinc el caos dintre. Tot i que tens un punt de kinky, tu també, És que estem a la primavera i tot és tan Isabel Marant. És massa de diari, és massa casual. Hem d'anar a la zona de sortir de festa. Això a les noies sempre que comprem... Bueno, jo ho faig així. Faig primer com una... Un com tour una general. fila. Faig així, un tour general, miro i és molt... Aquesta mirada rastrejadora jo crec que ho fem totes les ties, més o menys. A veure, jo t'intentaré triar el que a mi m'agradi i a veure si discrepes o no, perquè el Però ho top que has veus, mirat no? abans era Ho tan ve- quillo. Però és que és l'únic de festa que hi ha, no em posaràs amb una blusa. A veure... Són mocasins normals. Sí, i negres, sobretot. En tens o no, a Barcelona? No, és Els perfecte. compres. A veure És què molt opines. pesat, aquest nen. Estem a favor?
Estem molt a favor, per fi aquest nen es vesteix com un nen normal. Necessito un assistent personal, oi? A la meva vida. És que clarament això et fa tan elegant i tan molt més ben vestit. Abans semblaves un perrofle, nen. Colo per això al Costes, creus? Nen, sembles model. Això no és massa curt? No, es porta així. Noi, les noies que opinin les noies. Qui té raó, la Laura o jo? Ah, clarament. Jo crec que és tot talla massa petita. Tu saps com lligaràs avui vestit així? Vale, va. Abans vas de Et faré iaio cas. I sembles d'humana. Com torna a repetir? Vas de iaio. Vas de iaio. A la vida. Sí. Vale, va. De iaio amb 30 talles més. Que maja ets. Sí, hauries d'haver fet un TikTok. És que aquesta noia vol ser tiktoker i no fa res, és una vaga, és supervaga. I ara estic enfadat perquè m'he dit que vesteixo fatal. Per què L'altre està dia em vas vestit dir que vestia molt bé. M'ha fet una foto i realment m'he vist gran follador, Com el Rasputin estaria content. Sí, clar. Aquesta nena m'està canviant la vida. Ja m'ha canviat la roba i ara m'acaba de canviar el pentinat. Em diu que no me'l puc tirar endavant perquè llavors semblo calvo, perquè sembla que m'estic amagant la part d'aquí al front. Exacte. I m'hi he fixat amb la d'esto i té raó, tio. Sempre tinc raó. Llavors hem canviat de pentinat i avui anem al Costes a... Està molt nerviosa. Estic molt nerviós. És que ens sembla que m'hagin segrestat. Estem a un pis horrible, terrible. Volem tornar allà a Barcelona. Tenim una ressaca. Bueno, jo com a mínim tinc un punt de ressaca. Tampoc diré bestial, però un punt de ressaca. El Costes ens va agradar molt. Era un lloc molt fosc, models, gent amb ulleres, gent fumant dintre de la sala. Molt Rosalia, o sigui, això és una mica raro, però encara del primer dia que vaig anar a fer la compra de l'ametller em queden aquestes maduixes que, per cert, estan puto boníssimes. Creus que estaran fetes malbé, jo? Com diu la Laura, la fruita i la verdura si és bona aguanta. És l'únic que vull, una maduixa. Anava a dir, avui tornem a Barcelona. Ara he estat revisant els episodis 3, 4. Clarament aquesta sèrie ha perdut el nord. És culpa de la Laura, és culpa meva, però sobretot és culpa de París, perquè clar, és que aquí no es poden fer tantes coses a la vegada. I aquest episodi, ja veureu que he posat 2 episodis en un perquè ahir no vam gravar res. Estem segrestats aquí. Laura, saps què podem fer? Com que vam cometre l'error de no gravar el Costes, de fet hem comès l'error de no gravar res en 2 dies, perquè París ens ha absorbit. Hem preferit la diversió de París que gravar. Sí, però París és una ciutat que està feta per això. Jo segueixo amb el pretext de que la Rosalia estaria exactament i hagués fet exactament el que vam fer. Perdria el cap. Ella perd el cap en aquesta ciutat. És perfecta per crear. És que és per creatius, això. No ens pots demanar que treballis quan tot és bonic. Mira. Tot està bé, tot ens agrada. Llavors ens despistem. El que sí que és veritat és que relacionant una mica amb París, Fashion Week, Rosalia, i vam fer de l'estilisme de la Rosalia, tu em vas vestir com m'hagués vestit. Com Timothy Chalamet. I aquí ho podem relacionar una mica. Anem a fer una cosa que a mi m'agradaria fer, que és repassar la nit d'ahir i ensenyem una mica les fotos que vam fer. I anem ensenyant i explicant com anava, lo del Costes. És que nosaltres considerem que això s'ha de saber. Cap dels dos estarem bé expressant-nos avui. Primer entres, és imponent, és un edifici imponent, que ja saps que aquí passen coses. Portes gegantines, 10 metres. A la plaça Vendôme, a la plaça més important de tot París, on està el Ritz, on estan els grans hotels, les grans joieries, allà està l'Hotel Costes. Llavors entres i has d'entrar trepitjant fort. Amb ulleres de sol, encara que siguin les 9 de la nit. Molt important. És molt important trepitjar fort, perquè si no ja és que gairebé no et deixen entrar allà. Ser arrogant, mirar per sobre de l'ombro, tractar malament el servei. Com més fill de puta siguis, caus millor. Millor tractaran. Llavors ens van acompanyar a la sala i només entrar ens trobem una tauleta perfecta, que veiem tot el saló, que això estava molt bé. Aneu a les taules on teniu la visió absoluta. Més panoràmica possible. Sí, 180 graus, si és possible, és perfecte, de tot el restaurant. Veure qui surt, qui entra, la relació entre els cambrers... Tot, per tenir-ho tot controlat. Vam demanar un Manhattan jo i una margarita ella, Spicy Margarita, i vam decidir jugar una estratègia que jo crec que és molt intel·ligent i que crec que si hi aneu és el que heu de fer, que és bàsicament que cada minut és or. Si pots estar un minut més, no estiguis un minut menys. Llavors, vam demanar copes. Vam estar a punt de cometre l'error de demanar el menjar amb les copes i hagués sigut un error, però garrafal. Pregunten, ready to order? No sé què. No. Not yet. Not yet. Vam dir 2 vegades not yet. I a la tercera ja ni venen a preguntar. I els has de cridar tu com gossos així, perquè els hi agrada. Són així de veritat. I... Això tractis el servei millor. Però allà,
En general no, en general no. Si no, la gent... En general no, allà sí. I el fort és que entres i la gent vinga a fumar. Vam demanar allà mateix un paquet, ens el van portar, amb una safateta, et posen un petit cendrer amb uns mistos, que de fet els tinc aquí, mira, espera. Mira, aquest és el paquet que ens van portar, està buit ja. Et porten aquests mistos, és tot guarro, és tot una mica porno, sexy allà. Fosc, llum vermella, i et posen aquests mistos i vinga a fumar, copes, not yet, vols menjar? Not yet. Tampoc és que la gent mengi allà molt, vull dir, són plats de minimoy. Tots són models, si oblideu-vos del menjar, allà ningú menja, tothom beu i fuma. I llavors ens vam demanar cargols, que eren increïbles. I un foie, el foie també espectacular. I sobretot un cendrer. Hi ha dues sales diferents. Hi ha el saló i hi ha com un jardí molt parisí, fantàstic també, amb un DJ i tal. Llavors cap a les 12 o 1 vam fer canvi de saló i ens vam quedar a l'altra banda fins les 3. Ens van tractar molt malament, cosa que a mi em va agradar. Ens van tractar malament i ens van robar també. Però bueno, va ser fantàstic, París és fantàstic, la Rosalia estic 100% segur que aquesta nit l'ha tingut exactament igual i això ja ens fa feliços, això ja ens apropa a ella. Ara som una mica més ella. No la coneixem, però som una mica més ella. I fins aquí. Ja ens n'anem de París, bueno, avui Barcelona. Vaig menjar pernil compulsivament de l'Ametller. Sort que vam arrasar el primer dia a l'Ametller, de veritat. Bueno, us he de dir que la missió Rosalia París molt probablement ha fracassat. No ens l'hem trobat. La Rosalia estaria menjant jamón a l'aeropuerto i con... I vosaltres calladitos, ja està. Diuen que el greix i l'oli i tot això va bé per la pell, no deixa de ser greix. Els sabons els feien amb greix de porc abans. Crec que encara alguns... Mira, veus? Doncs la missió Rosalia fallida, però el que hem fet és la vida d'artista. Aquest vídeo es titularà La vida d'artista. No volem fer res, volem al matí prendre cafè i a la nit prendre alcohol. I sempre amb ulleres de sol, ningú sap. Que no entenguin el teu estat d'ànim. Com ho paguem tot això? No se sap. No ho sé. Qui són aquests dos? Què fan? Per què estan a París? No se sap. Això és TikTok o YouTube? A veure, si és horitzontal... YouTube. Sí. Us venim a ensenyar una mica les compres que hem fet a París. Però això és una guarrada, mireu. Entrepans, pernil, ringles, els dits greixosos... Estem a l'aeroport, d'aquí 2 hores surt el nostre vol cap a Barcelona, llavors us ensenyo una mica tot això. Aquesta és la meva colònia preferida del món, que és la que faig jo servir cada dia. Tinc una teoria que ens hem aprimat bastants quilos aquests dies, perquè hem viscut a base de copes i jo en el meu... La vida d'artista. Tu no tens ni el micro posat, mira l'artista que ets. Vaig descobrir aquesta, que es diu tabac, el perfum perfecte per quan tens ressaca, com és el nostre cas avui. O sigui, el màxim ingredient d'aquest perfum és tabac i 28 són el número d'ingredients que té el Desto. I és absolutament perfecte per quan tens una ressaca bestial, és olor a tabac. I m'he comprat un altre, que és de Noir 29, que si un dia l'oloreu, descobrireu que és perfecte. És que no tinc forces i ja estem molt malament. Mireu que xulo és això. Posen on s'ha creat i per qui és. A mi les coses, ja sabeu, personalitzades m'encanten, em fascinen. Tu valores els detalls. Els detalls, i que és únic, perquè té el teu nom. Marxem de París. Deixeu, si us plau, els comentaris a la Caixeta de comentaris. Quin creieu que és el nostre següent destí? Digues adéu al vídeo. Adéu. I demana like. Sisplau, like i subscriviu-vos. Si us plau. Si us plau. A quin creador de contingut podem imitar? no sé De quins podem riure? De la teva ex. Això ho hauria de deixar? Sí, No, perquè ens l'estimem. això és molt bo.